Saps com pots millorar la teva economia domèstica? Has sentit parlar del consum responsable? Nosaltres t'ajudarem a pensar-hi en petites accions que poden millorar el teu dia a dia i també servirà per fer un món millor. Què podem fer des de casa? Quan et rentis les dents, no deixis l'aixeta oberta. Tanca els llums quan tinguis llum natural. Si no tens més gana, aprofita el menjar que sobra. Per fer un consum més responsable, intenta fer una rentadora a la setmana per no gastar tanta electricitat, aigua i sabó. En un autobús hi caben 120 persones. Si cada persona de l'autobús agafa el seu cotxe, contamina molt amb el fum que en generen. Si utilitzem el transport públic, contaminem menys. Per fer un consum responsable, utilitzem el transport públic. Què podem fer en el moment de fer la compra? Això? I això? Per fer un consum més responsable, feu una llista de la compra. Ves a comprar amb la panxa plena i compra només el que necessitis. Porta les bosses i els envasos de casa. No compres productes que estiguen no, perquè això contamina molt el món i encara és molt emprès. Per fer un consum responsable, compreu productes de proximitat. Per fer un consum responsable i estalviar diners, busca ofertes i compara preus. També hem de tenir en compte les 4 R's. Te les expliquem. 1. Reutilitzar. Per fer un consum responsable, dona un altre ús als envasos i als fulls de paper. 2. Reciclar. Per fer un consum responsable, reciclem i tirem totes les escombraries del contenidor. 3. Recuperar. Abans de comprar un producte nou, mira de reparar-lo. 4. Reduir. Si reduïm el consum de producte, Si reduïm el consum energètic, reduïm el transport i reduïm l'ús de plàstic. Farem un consum més responsable I un món més sostenible. Nosaltres enramet els teus hàbits. T'animes a convertir-te d'una persona consumista a una persona responsable?